Més del 40% de l'energia que consumim els valencians va destinada al transport de persones i mercaderies i pràcticament la seva totalitat prové de derivats del petroli. Un canvi de model és necessari, per això avui volem mostrar els tres exemples de que el futur ja està ací, per terra, per la mar i per aire. Bon dia, Javier. Bon dia, Toni. Què tal? Avui volem fer un viatge de la manera més sostenible possible i per això volíem comptar amb tu. Pues avui fa el dia. Jo me'n vaig a Mallorca i anem a fer la primera part del trajecte amb un cotxe elèctric. Ja està tot preparat, no? Ja està tot preparat. Pues anem. Vinga. Estem parlant d'un cotxe elèctric que es carrega en energia solar. Quin seria l'estalvi d'empremta de carboni que estaríem estalviant en aquests moments? L'empremta de carboni és completament zero en l'ús del cotxe. Podríem anar fent a l'inici de quan ha sigut l'empremta de construir aquest cotxe, però en els primers 50 o 60.000 quilòmetres del cotxe ja s'ha completament amortitzat, diguem, aquest CO2 extra que ha tingut la fabricació del cotxe. Si faig un viatge llarg, ja hi ha una red de carregadors molt interessant a tot l'estat espanyol, amb la qual cosa, planificant les parades cada 200 o 300 quilòmetres en un cotxe d'aquesta autonomia, pots fer tranquil·lament el viatge. Hem vist com el transport elèctric per carretera ja és una realitat. A la Comunitat Valenciana tenim més de 1.000 punts públics per tal de connectar els nostres cotxes elèctrics. I només en aquest viatge entre Paterna i Dénia hem estalviat l'emissió a l'atmosfera de 20 quilos de CO2. Ara deixem el cotxe i ens anem a la mar. Javier, ens trobem a la coberta de l'Eleanor Roosevelt, que és un fast ferry en aquests moments únic en el món. Sí, en aquests moments el fast ferry és únic, perquè és l'únic que funciona amb motors de gas natural liquat al món. Per a fer-se una idea, si el compares amb un fast ferry de fa 20 anys, per exemple, és el doble d'eficient. Pot transportar el doble de passatgers, transporta 1.200 passatgers, i el doble de vehicles, 450 vehicles, amb el mateix consum en energia que un fast ferry construït fa 20 anys. Clar, i té unes emissions que són mínimes en el cas, per exemple, del triòxid nitrós, que és el responsable de la pluja àcida. Al ser de gas natural, la reducció dels NOx és pràcticament del 85%, elimina completament els sulfurs i les partícules de l'ambient, que són també perilloses per la salut pública. Hem vist com una embarcació d'aquestes característiques pot estalviar les emissions del voltant de 8.900 turismes anuals. El futur de la navegació sembla que s'escriu en gas, però ara volem conèixer què és el que passa amb el transport aeri de mercaderies. Hola, Israel, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Mira, tinc un problema perquè Javier s'ha deixat aquests documents i el ferri ja acaba de partir. Què podria fer? Pues mira, si quieres tenemos precisamente un dron aquí que es capaz de transportar material hasta 8 kilómetros, si quieres. Como ves aquí, tiene la carga para poder meter lo que es los papeles, si queremos. Se meterían ahí la documentación, se cerraría y directamente ahí estaría ya sujeto, anclado, y podríamos empezar a despegar y llevarlo al barco para llevarle los papeles a Javier, que se le han olvidado. ¿Quins avantatges té això davant d'una furgoneta convencional o de qualsevol altre mitjà de transport? Bueno, sobre todo, pues eso, el transporte limpio y rápido, ¿no? Sin atascos, descongestiona lo que es el tráfico rodado y sobre todo no contamina, de cero emisiones porque es eléctrico y tiene una rapidez pues hasta 40 kilómetros por hora, si queremos. Israel, ¿arribarà el dia en què jo pugui rebre els meus paquets a ma casa amb un dron? Con toda seguridad que sí. No sé si dentro de un año, dos, tres, cinco, pero lo que sí que es cierto es que la normativa está preparada y la tecnología está dispuesta.